Amb el timbal ara estem fent un ventall, un repàs de totes les cançons que hem anat fent per no perdre-les. A ma mare també el món de la música li mola i també toca el timbal. Només estudio de dematí i a les tardes les tinc lliures i la majoria de tardes les dedico a la música. De gran m'agradaria ser professora d'educació infantil i si pogués ser dedicat a la música, doncs molt millor. Com el timbal fondo, el toco, l'he tocat en diverses colles de diables. Pel fet de que vulguis que no estàs donant-li cops a algú i no fas mal a ningú. I sí, relaxa.